Hola, bon dia. Estem preparant la cabina per fer una sessió de Reiki. Com veureu, per fer una sessió de Reiki necessitem ben poca cosa. Només la persona que el rep i la persona que el dona. Llavors, per què serveix el Reiki? Doncs va molt bé per equilibrar el que és l'energia del cos. Nosaltres funcionem, entre altres coses, per energia, i aquesta energia nosaltres la tenim canalitzada, d'alguna manera, amb uns punts concrets que són els que regulen aquesta energia, que són els xakres. De xakres en tenim molts, però amb el Reiki treballem amb els 7 principals que estan a dintre del cos. Cada xakra té la seva funció a la vida, des de la comunicació, la part més de sentiments, la part més física, la part més espiritual, cadascuna té el seu espai. Llavors, si un xakra no acaba de funcionar bé, doncs d'alguna manera no permet que els altres estiguin regulats. El nostre cos funciona com si fos la corrent d'un riu. És a dir, passa l'energia per tots els xakres i si estan ben equilibrats i ben regulats, doncs més o menys ens en sortim amb les coses quotidianes. Què passa que quan hi ha un bloqueig? Doncs quan hi ha un bloqueig en un riu, per un costat s'obre aigua i per un altre en falta. Doncs aquí, si parlem d'energia, nosaltres funcionem igual. Si hi ha un bloqueig en algun dels xakres, doncs per un costat hi ha un sobreexcés d'energia i per l'altre hi ha una carència. Llavors, el que fem amb el Reiki és equilibrar que funcionin tots els xakres harmoniosament i que la persona pugui viure la seva vida amb harmonia. Així doncs, sense més entreteniments, deixem la cabina preparada, que ara passarà la persona que rebrà el Reiki.